Reprenem amb aquesta segona part d'aquesta trobada, aquest acte. Tornaré a insistir, benvinguts a la casa dels arquitectes i de l'arquitectura. Tercer tinent d'alcalde, d'Hàbitat Urbà, gerent d'Hàbitat Urbà, arquitecte en cap, membres de la Junta de Govern, col·legiats. El mes d'octubre del 2011, l'Ajuntament de Barcelona va convocar un conjunt de 16 concursos que, amb el nom Les Portes de Collserola, posava sobre la taula la necessitat de redefinir la relació entre la ciutat de Barcelona i la muntanya de Collserola, enfocant alhora la necessitat d'una visió global i de respostes concretes per a cada àmbit i per a cada grup de problemes. La convocatòria va rebre una extraordinària resposta d'arquitectes i altres professionals implicats en la definició de la ciutat, tant en termes quantitatius com sobretot qualitatius. Es van presentar 285 equips a la crida, dels quals 112 van ser seleccionats per participar en la segona volta del concurs, desenvolupant una proposta a un àmbit, una porta, concret. En l'elaboració d'aquestes propostes, els equips formats per arquitectes amb especialistes en enginyeria, paisatge, medi ambient, sociologia, etc., van poder disposar de bona informació per conèixer i avaluar la realitat actual, així com alguns dels projectes i reflexions plantejades amb anterioritat sobre aquesta qüestió. També es van incorporar a aquest procés accions de diàleg i participació que van aportar coneixement sobre les necessitats, les percepcions i els desitjos dels ciutadans més propers a les actuacions. El resultat és un total de 111 propostes presentades amb projectes i visions que conjuguen ambició i pragmatisme amb creativitat, intel·ligència i sensibilitat i el coneixement disciplinar sobre la transformació de les ciutats acumulat pels professionals. Finalment, el mes de juliol del 2012, el jurat va proclamar 23 projectes com a guanyadors i 21 mencions. Per sobre del gran valor que ja tenen les propostes concretes, el conjunt de totes elles constitueix un referent especialment rellevant per la integralitat de la seva mirada, per la diversitat de les seves visions que incorpora i per la construcció col·lectiva del coneixement conjunt que representa. Aquesta implicació col·lectiva és un dels fets fonamentals de la Barcelona admirada arreu del món, capaç d'haver esdevingut un projecte col·lectiu, un projecte dels seus ciutadans, dels professionals i de les administracions públiques, amb un paper especial del propi Ajuntament de la ciutat, assumint plenament com a política pública l'arquitectura i l'urbanisme. Fa pocs mesos, el filòsof basc Daniel Innerarity, en una conferència feta precisament al Saló del Consell de Cent, propugnava la major eficiència i qualitat de les decisions del que ell anomenava intel·ligència col·lectiva, composada per visions diverses, esmentant de forma concreta el teorema de Scott Page sobre la primacia de la diversitat respecte a la competència, que diu el següent: més val un grup de persones cognitivament diverses que un grup de persones molt intel·ligents que pensen de la mateixa manera. Amb aquesta publicació, la que avui presentem, hem volgut posar en valor les 111 propostes presentades, les 23 guanyadores i les 21 mencions, reconèixer la tasca feta per tots els que ho van fer possible i afegir-hi algunes reflexions transversals, composant i posant a disposició de tothom el mosaic d'aquesta intel·ligència col·lectiva que esmena el filòsof, construïda en aquesta ocasió. Davant d'una llista que hauria de fer molt llarga d'agraïments, que començaria pel concurs, seguiria pels participants, guanyadors, per tothom que s'hi va implicar, per tot el procés participatiu i per tot el que ha anat fent possible acumular el material, per la redacció del material i de forma especial pels autors de la publicació, vull concretar només l'agraïment amb el Sotoca, que avui ens acompanya, i Òscar Carracedo, que són precisament els que han fet aquest treball final de síntesi que ens permetrà disfrutar d'aquest treball. I a l'Ajuntament de Barcelona, que ens ha donat el suport, i a tots vosaltres que ens acompanyeu avui per conèixer-lo i per difondre'l. Moltes gràcies. Té ara la paraula Antoni Vives, tercer tinent d'alcalde d'Hàbitat Urbà. Alcalde, degà, Adolf, torno, doncs ja hi ha alcalde, degà, Adolf, que de fet ets tu el protagonista avui, de fet, és que ho has fet possible. Amigues, amics, veure una sala com aquesta tan plena
en una hora una mica intempestiva, em porta a la memòria la sala de la zona nord de Nou Barris, ara fa 3 anys més o menys, plena amb més de 700 persones que veníeu a veure com anaven les bases del concurs. Recordo que aquell dia en aquella sala hi havia arquitectes de moltes generacions. La frase més repetida per tothom era: "Goita, el meu professor". Hi havia els professors i els alumnes, tots treballant generacions diferents, o bé treballant junts o competint els uns contra els altres, però amb biòlegs, amb antropòlegs, amb sociòlegs, amb economistes, perquè els equips que nosaltres volíem que es presentessin al desenvolupament de l'esport de Collserola volíem que fos una representació del conjunt de gent que es dedica no només a pensar sobre la ciutat, sinó a projectar sobre la ciutat per fer possible uns projectes que en aquell moment pensàvem que podrien tirar endavant. Després m'hi referiré. Ara fa un moment, aquí baix, a l'atri, podríem dir, d'aquí de la casa de l'arquitectura, d'aquí del col·legi, hem vist la maqueta il·luminada, aquesta magnífica maqueta il·luminada, i no sé si us heu fixat, però en el pas de les generacions que hem vist, hi ha un buit permanent, i és la relació de la ciutat amb la Serra de Collserola. Hem vist com la ciutat va creixent, com a molt el que hem vist és un cinturó que em fa de barrera, que és la ronda de dalt. Doncs hem vist un cinturó que em fa de barrera, però no hem vist com la ciutat, aquesta ciutat que anava traçant línies, que anava fent intersticis, no hem vist com la ciutat es relaciona amb un dels elements que més la defineixen, que és el parc de Collserola. Precisament nosaltres, el grup doncs que l'alcalde va tenir a bé fer-me encapçalar, composat per l'arquitecte en cap, per en Vicent Guallart, per en Willy Muller, per l'Albert Civit, per la Maria Cisternes, tots nosaltres portàvem temps reflexionant sobre la necessitat d'obrir veritablement Barcelona a les seves muntanyes, no només a Collserola. Nosaltres hem estat molt insistents i hem treballat molt profundament també els Tres Turons, un altre dia n'haurem de parlar d'això, però volíem que veritablement hi hagués aquest canvi de perspectiva sobre la muntanya. En el fons, si us hi fixeu, Barcelona sembla que podria estar estesa, com si fos un estenedor i la podríem estendre de la carretera de les Aigües, però això no és així. Hi ha gent que se confós, hi ha gent que es pensa que de fet ja tenim un espai públic en allà, allà hi tenim un armot públic, que és una cosa diferent. I precisament del que es tractava era fer possible que aquest armot des del punt de vista de l'arribada de la ciutat a la naturalesa i de la naturalesa baixant a la ciutat es convertís en veritable espai públic, que vol dir en veritable actiu urbà, des de tots els punts de vista, des del punt de vista, en primer lloc, de la gent que hi viu. Hem tendit a oblidar d'una manera dramàtica la gent que viu a la muntanya. Moltes vegades hi ha hagut projectes expressos de fer fora, d'expulsar la gent que viu a les muntanyes de Barcelona. Molesta tenir la gent allà dalt, però no és veritat. Ens agrada a nosaltres que la gent visqui a la muntanya, ens agrada que la muntanya sigui urbanitzada, ens agrada que hi hagi una combinació de gent vivint en la naturalesa per acostar-nos a la resta de barcelonins a la naturalesa. S'ha de fer bé. Aleshores és quan ens plantegem com hi arribem caminant, com hi arribem amb transport públic, com saltem la ronda, fonamental, com ens ho fem. La ronda que ha tingut uns serveis però que en genera unes servituds dramàtiques, perquè alguns pensem que en el moment que van ser definides ja van ser definides amb una mentalitat que ja no corresponia exactament al moment que s'estava vivint. Totes aquestes qüestions que impliquen un doble repte, hi ha un repte de tipus urbanístic, però abans hi ha un repte intel·lectual, i nosaltres, la gent d'Hàbitat Urbà, no vam venir aquí per veure-les passar, sinó vam venir aquí per incidir, per discutir. Nosaltres vam voler tirar endavant aquest projecte, com molts altres. Bé, com que qui mana a la ciutat és el Senatus Populus que en Barcelona, doncs van decidir que les majories polítiques eren com eren, i per tant nosaltres hem pogut tirar endavant allò que hem pogut tirar endavant. Però això no vol, i en aquest cas l'oposició en ple, tots els grups de l'oposició van decidir que no era prioritari que la ciutat dialogués amb Collserola, i per tant ens van obligar, de fet hi va haver una votació, ens van obligar a no tirar endavant aquests projectes. Això no vol dir que ens obliguessin a no seguir pensant, i això no vol dir que no ens obliguessin a no aprofitar la magnífica feina, com ha dit en Lluís Calderón, que van fer els equips que van presentar-se al concurs, guanyadors i no guanyadors. Jo crec que això que teniu aquí representa segurament un dels exemples de reflexió
per ser tota la pràctica més important que han dut a terme ciutats com a mínim a Europa en els darrers 3 o 4 anys. És difícil de trobar res i us asseguro que nosaltres viatgem una estona i tenim contactes amb ciutat bastant llarg per dir-vos que és molt difícil de trobar un conjunt tan potent de projectes com el que teniu aquí. N'heu d'estar molt orgullosos vosaltres. Nosaltres n'estem perquè som barcelonins, però al cap i a la fi l'única cosa que hem fet és fer de gambadors al sistema. Hem incentivat. Sou vosaltres els que n'heu de ser, sentir-vos en protagonistes, i per això n'estem tan contents. La feina que han fet l'Adolf i l'Òscar és una feina magnífica, no només de compilació, sinó d'acabar de donar coherència intel·lectual a tota aquesta feina. Hem treballat amb entusiasme durant aquests anys i aquí tenim una de les proves que quedarà. Per tant, moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes gràcies a totes i a tots. Gràcies, Degà, per oferir-nos la Casa dels Arquitectes, la Casa de l'Arquitectura, de nou, per presentar un llibre que és, jo estic d'acord amb les paraules que s'han dit, és un llibre que té una profunditat de pensament difícil de trobar a dia d'avui en moltes ciutats del nostre context. Quan he entrat a la sala abans de començar l'acte d'avui, he vist que aquí posava el meu nom, i em sembla que posa autor, si no estic mal, no tinc mal entès. Em sento una mica, tinc una mica de rubor, la veritat, em fa una mica de cosa entendre que avui el meu rol aquí és com a autor, perquè en realitat els autors són els que són els autors de les propostes, els autors dels textos, no? Tots vosaltres. I nosaltres, l'Òscar i jo, no hem fet més que moderar, distribuir la paraula, prendre notes, no? I totes aquestes notes posar-les a net i incloure-les en aquest llibre. Per tant, més que autors, jo crec que la nostra tasca seria més de moderadors o de recensors, relators, d'una experiència col·lectiva que, com bé ha dit el Degà, el que genera és autèntic coneixement. No? En aquest sentit, jo crec que avui jo no us parlaré del contingut del llibre, perquè el llibre parla per si sol, no? I tots vosaltres, els que heu participat en aquest concurs, coneixeu Collserola molt bé, i no seré jo qui vingui aquí avui a explicar-vos quina ha de ser la relació de Barcelona-Collserola. Hi ha textos molt profuns, no? De reflexió molt, molt, molt afinada, per part d'alguns experts, hi ha les 111 propostes, no? Hi ha algunes contribucions nostres, contribucions de la gent d'Hàbitat Urbà, per tant, seria ingenu per part meva pretendre en 10 minuts sintetitzar això. En lloc d'explicar-vos el llibre, jo us explicaré dues anècdotes en la confecció d'aquest llibre, no? que moltes vegades aquestes són les coses que no s'expliquen en aquests actes. No? I la primera d'elles té a veure en les primeres converses que vam tenir quan vam iniciar aquest treball, ja fa més d'un any, o sigui, és un treball que portem temps mastegant i arrossegant, no? I en el seu moment, doncs, van començar les converses, nosaltres estàvem treballant amb aquest llibre, i en aquell moment jo no estava aquí a Barcelona, jo estava a Chicago ensenyant, l'Òscar estava a Singapur, i la gent d'Hàbitat Urbà, evidentment, estava aquí a Barcelona. L'única manera de trobar-nos en les primeres converses era fer trobades per Skype a les 6 del matí a Chicago, a les 2 del migdia a Barcelona i a les 9 del vespre a Singapur. Us podeu imaginar, aquest és un llibre molt contemporani en aquest sentit, no? Vesteix molt, llueix molt això d'aquest treball via telemàtica. Però el que contextualitza tot plegat és que us heu d'imaginar que a Chicago l'any passat vam passar al pitjor hivern de fa 40 anys. A les 6 del matí estàvem a menys 40 graus Celsius. Enmig d'una planúria, la praderia americana, us l'heu d'imaginar, no? Milers i milers d'hectàrees de camps de blat i de camps de blat de moro, i jo allà al mig, sense muntanyes, sense mar, aixecant-me a les 6 del matí, i en aquelles primeres converses, i aquí vull agrair especialment les converses amb la Maria i les converses amb el Ricard, no? Hi ha molts agraïments en aquest llibre. Primer, els equips que han participat, els autors que han contribuït amb els seus textos, el col·legi, Hàbitat Urbà, no em vull deixar ningú, però em permetreu que faci aquestes mencions, no?, a la Maria i al Ricard, perquè ells em van retornar a Barcelona, enmig de la praderia americana, cada dimarts al matí, a les 6 del matí, jo tornava a Collserola i sentia el flaire dels pins, no?, i me n'adonava que Barcelona, a més de ser una ciutat marítima, a més de ser una ciutat amb platja, amb front de mar, és una ciutat amb muntanya. I això jo crec que val la pena destacar-ho avui, i aquest llibre n'és la millor mostra. No? Per tant, gràcies de nou. La segona qüestió, la segona anècdota que jo us voldria explicar és que,
Com tots sabeu, molts d'aquesta sala sou arquitectes i sabeu que qualsevol projecte dels quals hem estat projectistes o directors d'obra ens coneixem tots els ets i uts quan estem dins. No? Sabem aquell sòcol per què no ha estat finalment construït com l'havíem pensat, aquell envà que no arriba i visites i revisites aquella obra i la teva mirada se'n va cap allà, perquè et coneixes tots els ets i uts. Una mica passa el mateix amb les ciutats. Quan estàs dins de Barcelona, tu coneixes tot tant que és que gairebé la realitat t'envaeix, no? La complexitat de la realitat. El fet d'estar a Chicago i poder veure Barcelona des de fora, en el meu cas, va ser una descoberta que jo recomano a tots vosaltres, no? Aquest acte de sortir de fora de casa teva, en aquest cas jo sortida de fora de Barcelona, i poder-te mirar aquell edifici o aquella ciutat des de fora, et permet comprendre la globalitat d'aquella entitat, no? D'aquell edifici o d'aquella ciutat, no? Et permet entendre les façanes d'aquell edifici, per dir alguna cosa, que des de dins de casa o dins de l'edifici no pots entendre. I et permet, a més, aquella façana, comparar-la amb la del veí, donar la volta a la casa i descobrir que aquella casa, en lloc, o no només té una façana principal, sinó que també té una façana del darrere, que és el que va passar en Barcelona. Barcelona, tots sabem que té una façana del davant, la façana marítima, n'hem parlat molt, jo cada vegada que surto a ensenyar fora la façana de Barcelona, la primera façana, la façana principal, l'expliquem molt, però fins ara hem descuidat bastant la façana del darrere de Barcelona. I jo agraeixo molt, personalment, com a barceloní, també com a arquitecte, la iniciativa en el seu moment d'Hàbitat Urbà i del Col·legi d'Arquitectes de promoure aquest concurs perquè ens ha permès redescobrir la façana del darrere de Barcelona. Que tot sigui dit, jo crec que a partir d'aquest llibre ja no serà mai més la façana del darrere, sinó que serà una façana més, no? Una de les façanes principals de la ciutat, aquestes façanes fluvials, marítimes i de muntanya. Tres apunts, molt breus, i amb això ja concloc, no? No només parlar d'anècdotes, sinó aprofundir una mica en contribucions d'aquest llibre. Aquesta façana que fins ara ha estat al darrere ho serà al davant per diversos motius. Primer, perquè la redescobrim en aquest llibre, però segon, perquè la contribució de tots vosaltres, dels equips, en aquest concurs, han posat sobre la taula temes que jo crec que són vitals, no només per la relació de Barcelona amb Collserola, sinó per la formulació futura de l'urbanisme. En genèric, si voleu, eh? Això potser sona a paraules molt grosses, però jo us convido a que us llegiu aquest llibre i descobriu, a tall d'exemple, que respecte als tres sistemes bàsics en els quals sempre nosaltres els urbanistes reflexionem respecte a la ciutat, l'accessibilitat o la xarxa viària, el sistema d'espais públics o el sistema de dotacions, hi ha contribucions molt interessants en aquest llibre. Per exemple, pel que fa a l'accessibilitat, ja no es tracta només de connectar punts i permetre que la gent es mogui, sinó dotar de contingut aquesta accessibilitat. És a dir, què passa durant aquest trajecte? Tots els projectes, o la gran majoria de projectes inclosos en aquest llibre, parlen del contingut del fet de moure's. A mi això em sembla una contribució molt substantiva. Respecte al tema dels equipaments, o les dotacions públiques, o la infraestructura social, com li vulgueu dir, fins fa no gaire, la lògica era dotar la ciutat. Jo crec que a dia d'avui això podem dir, podem estar satisfets de que aquesta dotació està pràcticament aconseguida. El que es tracta és potser de readaptar, repensar sobre els equipaments construïts, alguns dels quals potser ja no són tan vigents com quan van néixer construïts. I Collserola, la falda de Collserola, n'és un molt bon exemple. Hi ha gran quantitat d'equipaments que els equips en proposen la seva reconsideració i la seva adaptació a noves demandes socials a dia d'avui. I finalment, respecte als espais públics, tradicionalment a Barcelona ens hem estat orgullosos de l'aplicació d'un cert estàndard en quant a la qualitat de l'espai públic, i això és fantàstic. Ens ha situat com una ciutat pionera arreu del món en la projectació i en la construcció de l'espai públic. Però potser ara el que tocaria és reconèixer la particularitat de l'espai públic en funció del lloc on està, no? I intentar no aplicar o anar més enllà d'aquesta aplicació d'un estàndard i reconèixer les particularitats del lloc a partir del projecte del paisatge dins de l'espai públic. Són tres aportacions de les 10, n'hi ha moltes. Jo estic molt agraït al seguit d'experts que també han contribuït amb els seus textos. Ja deia, només són tres de les 10 aportacions, però totes elles tenen quelcom en comú, i és que passen de la qualitat
de la quantitat, perdó, a la qualitat. No? I en aquest sentit jo crec que aquesta és una lliçó que aquest llibre pot ser per tots nosaltres. Moltes gràcies, Degà, moltes gràcies. Bé, i per tancar aquest acte i després de reiterar l'agraïment i un agraïment complementari a la passió, en aquesta passió per la ciutat, que val la pena que ens anem retransmitint els uns als altres i que anem reproduint i que avui heu reproduït magníficament, tanca l'acte l'excel·lentíssim senyor Xavier Trias, alcalde de Barcelona. Bé, bon dia a totes i a tots. Senyor Degà del Col·legi d'Arquitectes, el que ens acull a la Casa de l'Arquitectura i a la Casa dels Arquitectes, i jo hi afegiria i de la gastronomia, perquè fa dos dies vaig venir a sopar aquí, escolta, encara estic esturat de lo bé que vaig sopar. Una cosa, felicitats a la gent que porta aquest restaurant. Senyor Adolfo Toca, arquitecte i coautor de llibres, tinent d'alcalde, gràcies per convidar-me, gràcies per, a més, d'afegir-se un extra, que és veure aquesta extraordinària maqueta, que jo crec que hi suma la maqueta amb les noves tecnologies de la llum, i això dona un espectacle increïble i dona una possibilitat d'entendre el que som i el que hem sigut. Perquè es diuen coses, perdonin, que els hi porti una mica la contra, que no són exactes, exactes del tot. Diu, aquí nosaltres cuidàvem la façana del davant i ens hem descuidat de la darrera, no? Però la façana de davant, que és el litoral, pues jo que ja tinc la meva edat, tinc 68 anys, pues la vam començar a cuidar molt tard, La vam començar a cuidar molt tard. És a dir, la gent en ocasions oblidem de pressa, però les fàbriques i les barraques, i ara posem les plaques i ho expliquem, però en molts casos la gent oblida el que hem sigut i quina evolució ha tingut que existir, una evolució en ocasions difícil, no fàcil. La gent ha de recordar com era Montjuïc, això avui dia ens sembla meravellós, però Can Valero i bueno, tot el canvi que s'ha produït, i la veritat és que hem fet una cosa extraordinària, i és que als anys 80 pues va canviar tot, des del propi port de Barcelona i tot el litoral, i encara ens en falta. Jo sempre dic que encara hi ha coses que la gent no entén. Nosaltres, el port ha de continuar a transformar-se, l'entrada per al Morrot, pues jo crec que s'ha de canviar i hem de continuar fent ciutat i hem de continuar avançant. I és veritat que tenim una assignatura pendent que en el seu dia històricament s'havia fet, perquè la gent pujava, la gent construïa la muntanya de Montjuïc, i no sempre desordenadament, sinó que hi va haver moments que es va intentar construir ordenadament per invadir la muntanya. Després això es va parar perquè es va dir s'ha de preservar la natura, i el que ara intentem és diferent, és fer entrar la natura a la ciutat. I aquest jo crec que és un canvi molt important, un canvi de mentalitat, un canvi de plantejament. Això pues, va fer de que es fessin pues, aquestes apostes envers aquestes portes de Collserola. I perdonin perquè ara fareu un acudit, però com que això ho expliquem d'una manera que és relació retrobada, reflexions, Serra de Collserola, no ens van entendre. No hi va haver manera que ens entengués ningú. Ens van votar en contra, no? I ens hem trobat que jo crec que el que és una cosa molt potent, que ser capaços de discutir com ha de ser el futur, pues s'ha trobat bloquejat, però no és veritat. Avui aquest llibre torna a posar sobre la taula aquesta reflexió que l'hem de fer entre tots. L'hem de fer entre tots. Jo crec que això és un punt de partida extraordinari
para tornar a pensar, escolta'm, què hem de fer, com ho hem de fer, perquè el que és evident és que no ho podem deixar com està. Hi ha coses que dius, això no pot continuar com està. I per tant s'han de buscar solucions noves. Quan tu veus i ens venen els veïns a protestar pues, per la ronda de dalt i diu, escolta, això, com passem d'un cantó a l'altre, com ho fem? Pues, jo crec que tenen la raó i s'han de buscar noves solucions, nous plantejaments de com fer que la gent gaudeixi de la natura respectant-la, però a més apropant la natura a la pròpia ciutat. I aquest és el plantejament i jo crec que, sincerament, jo us felicito. Crec que el que hem vist a baix de la maqueta és una exhibició per entendre com una ciutat evoluciona i el que fem avui és el dir, escolta'm, pues el futur encara podria anar més enllà. I és veritat, diguent, escolta'm, obrim-nos o fent que la muntanya baixi a la ciutat i no només a la ciutat. A mi m'agrada i saben vostès que sóc un entusiasta de parlar d'una cosa que en el meu partit durant molt de temps era tabú, de l'àrea metropolitana. Perquè l'àrea metropolitana és molt important, jo crec que és un èxit. Hem començat a treballar de debò en l'àrea metropolitana en molts aspectes, de fer el nou pla, hem de fer el pla estratègic, hem de ser capaços d'avançar i hem de ser capaços de crear una autèntica revolució metropolitana que és el futur de les nostres ciutats, no de la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona sàpiguer que ha de conviure en 36 ciutats, que això vol dir pues, formes d'entesa, de col·laboració, d'anar de la mà, no intentant quedar-s'ho tot, sinó veient com compartim moltes coses i siguin capaços de compartir un espai tan extraordinari com és pues, el parc de Collserola, ja no li dic més ara, el parc de Collserola, i buscant complicitats noves, que jo estic segur que les trobarem. Moltes gràcies a tots.